L'obra és una recreació de la figura de Santiago Rusiñol, que era aquest ciutadà fantàstic, magnífic, aquest home, una personalitat del Renaixement, perquè era pintor, col·leccionista, era còmic, era dramaturg, era poeta, era bohemi, era un personatge realment singular. Doncs l'esperit d'aquest home, aquest món, no ha sigut reemplaçat aquí a Catalunya i l'obra en si seria una reivindicació de l'art com a pàtria universal a través de Santiago Rusiñol contra les pàtries identitàries. Els meus pares es van mirar i a l'acte, tracatrà. Mentre em fabricaven, ni reien ni ploraven. Vaig néixer un dia de fred amb barba, pipa i barret. En la nueva república, los Puyoli que no tendrán que esconder el dinero en Suiza. Tendremos dinerito y podremos viajar porque habrá más espacio entre los asientos de los aviones. Viviremos siempre en primavera, brotarán los rubellón en las macetas y qué alegría que viviremos en el paraíso. Es que lo veo, ¿eh? ¡Uvech, uvech! Rubi, un segon. A la dreta! Pareu! Clar, pareu! És que no us n'adoneu, veritat? Aquest caos i aquesta desorganització és un símptoma de l'hispanodependència que encara patim. La companyia dels Joglars és la companyia privada més antiga d'Europa, va ser fundada per Albert Boadella i estem a punt de fer els 60 anys. És a dir, que estem aguantant aquí perquè creiem que aquest joc del teatre és el que ens omplena i el que ens fa aguantar i tirar endavant. I perquè, sobretot, una cosa molt fonamental, perquè ens diverteix. T'he dit que no em cosifiquessis, Forull! Ja! Et perdono, Forull? Anem a calmar-nos una mica, que nosaltres som gent de pau. Ja, això. T'agrada el teu retrat? Quan el dolor m'ataca només tu, morfina, em portes aquesta calma enganyosa amb els teus dits de marquesa i daurades ungles de rapia. Entra, marquesa! Jo crec que la singularitat és el sistema de treball, que encara que en aquests temps és difícil, és a dir, quan més temps hi ha entre el primer dia d'assaig i el primer dia de l'estrena, doncs l'obra està més treballada, més assentada, més sintetitzada, més destil·lada, i el fet de treballar fora de la ciutat, a la cúpula, això ens permet que el temps sigui més aprofitable, que la concentració sigui millor, però intentant dur una vida hedonista. Això som com el Rossinyol, menjant bé i disfrutant i divertint-nos amb el que fem. Preparats per partir. 8, 7, 6, 5, 4,